Bon dia a totes tots. Quatre tuits, sense possibilitat de reunir-los, clar. Però bueno, és el que dona el temps. En tot cas, hi ha qui té bloc. Jo en tenia un desactivat, el torno a activar, evidentment, i així podré reunir alguna de les coses que diré. La ratera aquell. Sobre l'anàlisi electoral, efectivament, les precisions eren tan errònies com la de que ara o nunca, afortunadament tampoc era veritat, perquè si arriba a ser veritat seria nunca. I no, nunca no, serà algun dia. Evidentment no era ara, i menys com s'ha fet, òbviament. Sobre la campanya, debats sobre si va ser massa radical o si no era massa tova, mireu. La campanya va ser una gestualització hiperbòlica de gestos, de folklore mediàtic, d'acords i de somriures, sense parlar d'una cosa que ni radical ni tova, sense parlar d'allò que li interessa a la gent que pateix i s'ho està passant malament. A la campanya no s'ha escoltat quina és la veu dels moviments socials i de les lluites al carrer. I no s'ha escoltat perquè estàvem debatent de coses moltíssim més de politòlogo. En tot cas, cap escoltar, com és normal, en alguns que dèiem que compte que això de la il·lusió per molts és il·lusionisme i que les bromeres i los suflés suben i bajen i que, bueno, doncs, estamos en bajada i serà difícil de remuntar-lo força, aquest suflé, o canvien els ingredients. Escolteu, què fa aquesta organització? Pues lo típic, els errors els han comès els altres i, a més, ja, si volem reduir la pilota, doncs busquem alguns enemics interns que no hi han posat prou il·lusió. Bueno, doncs podem sortir molt contents perquè es tracta de mantenir-la, d'anar en dalla i mantenir aquesta organització en aquest procés lent i sistemàtic de liquidació interna, doncs sobretot amb una especial crueltat amb el pensament no submís. Dit això, de manera que els ganivets segueixen funcionant sistemàticament, aquí parla des de la crítica, que era una cosa que alguns estimaven molt, i l'autocrítica és un element que ha desaparegut sistemàticament en tots els darrers documents d'aquesta casa. Vamos, i em remunto uns quants mesos. Per suposat, tampoc rastre d'allò que eren principis i valors nostres, com la fraternitat, la generositat, cada cop decisions més populars, per suposat menys democràtiques, i per suposat més agressives, més monolítiques, més disciplinàries. I això no il·lusiona a alguns que no ens deixem il·lusionar per les bromeres. En tot cas, aquesta organització, doncs sí, celebrant els èxits del bé que ho hem fet, però cada cop més irrelevants, evidentment, cada cop més en aquest procés d'evaporació sostinguda i d'entrega pactada a l'autodilusió. Bé, tampoc serveix aquí per debatre de temes que eren centrals. I sine qua non? Què està passant al món? El món s'està esmiculant al nostre costat. Hi ha una situació crítica del que és de les polítiques de la globalització. Hi ha una situació dramàtica a Europa. El Brexit, més enllà dels inputs electorals que eren previsibles, eren una cosa com molt important. Per cert, Europa existeix. Nosaltres estem a la Partida d'Esquerra Europea. Tenim opinió, tenim opció, tenim debat, tenim pensament, tenim algú, tenim presència, perquè no la tenim, òbviament. Escolta, finalment, doncs, dir això, la confusió ha anat increixendo, ara ja és extrema. Des d'aquí treballen a full time per propostes independentistes legítimes d'Esquerra Republicana, però no aquí. Des de dintre del nucli nuclear del Parlament, qui treballa, evidentment, militant públicament en círculos de Podemos, i passa nada, des de qui treballa allà on vulgui treballar, sense cap mena d'empaque. Escolteu, i doncs, què fas aquí? Perquè si estàs tan descontent, algú m'ha dit a la família, doncs fot el camp, no? Efectivament, això ho ha fet gent, l'Àngel Martínez Castells, però si no ho sabíeu, acaba de fotre el camp de forma notòria, però sempre molt discreta. I altres han fotut el camp sense gran èxit de despedida ni d'acomiat. El Leopold dos punys se'n va anar. Per cert, amb unes absències patètiques d'aquesta organització. I per tant, ja he acabat. Què fas tu aquí? Doncs faig aquí el de la tossuderia, la persistència, que em ve de mena, i perquè ja no em ve d'uns mesos més, després de tants anys de pagar una quota. M'espero com els núvols, amb data caducitat. Es diu setena assemblea. A la setena assemblea, si esto es más de lo mismo para más, doncs ho tinc claríssim quina és la caducitat. Dir-vos això, tinc tanta feina en els moviments socials, dels que tothom en parla i tothom menciona, però ningú hi treballa, o molt pocs hi treballen, doncs jo me'n vaig a treballar allà on trobo companyes, companys, amics, gent que no m'etiqueten, gent que em respecten, que m'escolten, i a la que jo escolto i respecto. Dit això, dels nomenaments, que és el punt següent, segurament no hi seré, companys, perquè la família em reclama i a la meva edat això és molt important. El dels nomenaments, qui en va, qui en no va, les llistes, el tal, els pactos. Mireu, a mi me toca el Bronx, no, a mi me toca New Jersey, no ho
sí, tu, això és una altra cosa que a mi no m'interessa. Cinc minuts. Ni lo dels noms, ni lo del Bronx, ni lo de New Jersey. Ja us ho fareu. Us ho respectaré claríssimament. Escolteu, companyes i companys, que ens veiem a les lluites, eh? Vinga.